Costat del Rocamora, número 7. El suquet sortirà diferent, perquè cada any és diferent. Sí? Després, dius a tots que això és un privilegi, que amb una trobada així ens trobem amics. Aquí tenim gent del Ripollès, gent del Vilassar, o sigui, que aquí m'he trobat, jo soc filla d'allà i visc aquí, o sigui que tinc amics, tinc parents, tinc la família, bueno, que és una trobada que la veritat és un privilegi. Gràcies, moltes gràcies. Ja, això... No pots tallar ja, amb decisió, vinga, som-hi. Bravo!